En aquest ben dit, parlarem de les diferències entre posar i ficar. Posar és el verb general que indica col·locar o situar alguna cosa o algú en un lloc o d'una determinada manera. He posat la cadira al costat de la taula. Posa l'esquena dreta. Es va posar a la vora del foc. Ficar vol dir específicament posar dins, situar una cosa dins d'una altra. Va ficar la clau al pany. No et fiques els dits al nas. I també, en sentit figurat, ficar indica situar en un lloc o situació on no resulta adequat. No volem ficar-nos on no ens criden. T'has ficat en un bon embolic. No sap on ha ficat les ulleres i ara no les troba. Per tant, tots els usos genèrics els indicarem amb posar i no amb ficar. Uns quants exemples. Posar-se les ulleres. Posar-se una jaqueta. Posar-se bé la corbata. Posar la tapadora a l'olla. Posar soles a les sabates. Posar-se a cridar. Posar-se a treballar. Posar diners en un negoci. Posar pau en una disputa. Posar passió en alguna qüestió. Posar un excel·lent a algú. Posar un mal nom a algú. Posar-se nerviós. Posar-se malalt. Posar-se en contacte. Posar en dubte alguna cosa. Posar obstacles a tot. O posar fi a tants exemples. Ben dit, com a verb que indica col·locar, en general i sense més concreció, posar serà sempre correcte en tots els casos. Ficar només si és dins d'alguna cosa o, figuradament, si és en una situació inadequada.